Aquestes són les noves generacions de dansa del Centre Cultural García Lorca, una entitat que es va crear l'any 81 amb més de 200 socis i molts més simpatitzants. El objectiu fou el poderse reunir la gent més cercana dels pobles de on hauen els orígens de cada uno. i entonces per defender un poco pues su cultura, sus costumbres, su forma, sus bailes, entonces aquí por eso era baile, cante eh poesia. En aquesta línia, l'entitat viu amb especial il·lusió al Dia d'Andalusia al Parc de la Guinaueta, les romeries o les Cruces de Mayo, però també actes més poètics. El major eh, premi que tenemos és el certamen literari de poesia Federico García Lorca. Este any va a ser los 33 años i tenemos la suerte de que participen 644 de todo el mundo. l'entitat paró la antitat a la resta de veïns. Actualmente, buena parte de, de la formen dones de la antitat la forman donas de todo el país. Cada una aporta una cosa. Una dice: Pues mira, yo sé hacer esto. Hacen roscos, hacen cosas. Hacemos bolillo, otras cosen, hacen punto de cruz. Los jueves hacemos esto de la pintura. Vienen las cruces de mayo, que tenemos que preparar muchas cosas. Luego viene el día de Andalucía, que también tenemos que preparar muchas cosas. Tenemos faena. Hacemos muchas cosas, estamos un grupo moi majo, porque la verdad es que somos como una familia todos. Todos, todos participamos en todo. Daquesta manera se crean naquesta taula tamén las carrosas e las comparsas. Sempre en compañerismo e bon humor.